Avui, els de Junts per Mataró, us invitem a donar una volta per les últimes obres que ha fet l'Ajuntament de Mataró. Primer de tot, hem de pensar que per dissenyar un carrer el que necessitem és veure com funciona el carrer, com es mou la gent, com es mouen els cotxes i quines necessitats té el carrer. Anem-hi! Bé, ara estem a la cantonada del Camí Ral amb el carrer Xurruca i hem de pensar una cosa, com dissenyem un carrer sempre tenim tres fases. La primera és la fase de disseny, la segona és la fase d'execució i la tercera és la fase d'explotació i manteniment. Com podeu veure, disseny, un mal disseny, hem fet servir un tipus de rajoles, un tipus de paviment que amb un gir pronunciat cap a la dreta provoca el que estem veient. Això què vol dir? Això és manteniment i això què vol dir? Diners per la ciutat, és cost de manteniment. Ara, per acabar, us demostrarem que el Camí Ral té música. La sinfonia del Camí Ral cada cop anirà més, ara ho podreu escoltar. Hem arribat a la plaça Santana. Qui no coneix el famós nyap de la plaça Santana, que des del nostre grup municipal ja vam dir que tot això es veuria, com podeu veure, les pedres es mouen, les llosetes es mouen, això no es pot admetre. Això està ple de defectes. Hem arribat al carrer Sant Josep, possiblement el més famós de Mataró aquests últims dies. En els altres carrers hem parlat una mica de materials, de projecte. Aquí parlarem d'execució. Com s'han executat aquestes obres? Aquestes obres s'han executat molestant molt els comerciants, en contra del comerç, sense tenir en compte el teixit productiu d'aquest carrer. Això no pot ser i això s'ha de solucionar d'una altra vegada. Què proposem nosaltres? Nosaltres havíem proposat fer aquest carrer en dues fases. Això que ens hauria permès un Nadal sense obres i una Santa sense obres, i crec que és prou important. Estem acabant aquest passeig pels carrers nous que s'han fet a Mataró i estem arribant a la zona zero del carrer Sant Josep, que és Sant Josep amb la Riera. Però a mi m'agradaria dir-vos una cosa per acabar. Us en recordeu que hem començat el Camí Ral. Poseu-vos al cap l'imatge del Camí Ral, com està urbanitzat, i poseu-vos al cap aquesta imatge. No té res a veure. Tenim uns carrers a Mataró sense identitat, tots els carrers són diferents. Aquest carrer pot ser el carrer d'una altra ciutat, no és un carrer de Mataró. Hem de buscar l'identitat i l'imatge que volem pels carrers de Mataró. Per això, des de Junts per Mataró, sempre ens sentireu parlar de la famosa ordenança del paisatge urbà. Per això és l'ordenança del paisatge urbà.